Ernest Prana, Julien León i Gemma Humet són els tres artistes de la 5a edició del cicle A peu de Gavarres. L'esdeveniment es reafirma en l'aposta per programar música en català a les places dels tres nuclis. El segon cap de setmana serà protagonitzat per Julien León. L'artista de la Catalunya Nord portarà a Sant Sadurní de l'Ebre un repertori amb versions i temes propis. En les meves cançons pròpies parlo de la meva vida, més que res. La meva primera cançó es diu Hola, gràcies, i era una cançó per agrair la gent que em va seguir durant el meu pas per Eufòria, el programa de televisió, de dir hola i de dir gràcies. La segona es diu Wang i parla d'un amor i d'un desamor, simplement, com moltes cançons parlen d'amor i de desamor. Julien també ha estat el protagonista del cicle pel que fa a les activitats escolars. Ha visitat les dues escoles del municipi per parlar de la situació del català a la Catalunya Nord i reivindicar la tasca de la Bressola, l'associació cultural que promou l'educació en llengua catalana a la zona.